Vinga, Barbie, tu pots. Has estat capaç d'arribar fins aquí des de l'estació de tren amb aquesta gran maleta, amb la roda mig trencada i sense haver esmorzat. Truques al timbre i et presentes. És molt fàcil. Truca al timbre i dir: hola, sóc la Barbie. Ja està. Bonjour, tu deus ser la Bàrbara. T'estàvem esperant. Passa, passa. Hola, em pots dir Barbie si vols. Tothom em diu així. Barbie? Doncs a mi digue'm Ken. Però tu no ets en Max? Sí, perdona, feia broma. És que m'ha semblat graciós que t'anomenis com la Nina. M'ho han dit des de petita. La meva germana gran, la Júlia, hi jugava molt i mira, em va escurçar el nom. De Bàrbara, Barbie. I com sóc rossa i tal... El meu nom real és Maxwell, però prefereixo Max. Pel món audiovisual és més glamurós, no trobes? Ah, ets actor? I francès, oi? No. Bé, sí, no. No sóc actor, porto un any d'Erasmus a Berna i estic estudiant comunicació audiovisual. I sí, sóc francès. Doncs parles un català perfecte. Sí, ja veus, vaig estar 2 anys estudiant espanyol per venir a estudiar aquí i resulta que tot el meu entorn parla català. Però com m'encanta parlar idiomes, estic encantat. Caram, tu, doncs jo no sé si aprendria el francès en un sol any. Segur que sí. Amb uns companys de pis tan xerraires com els meus, en un mes estàs cantant la marsellesa. No sé jo. I de comunicació? Què és el que més t'agrada? M'agraden els documentals, reportatges d'investigació i crítica social. Vaig venir d'Erasmus a Barcelona ara fa un any. Quan acabi els estudis, m'agradaria tenir la meva pròpia productora. Ostres, quina passada! I com es dirà? Macarró Productions. Macarró? Macarró, un postre francès en honor a la meva àvia. Ostres, tu, deus pensar que sóc una tafanera. Perdona, és que estic molt nerviosa. Què hi és, la Carol? Ha hagut de sortir per feina i m'ha dit que t'esperés. El Roc està a punt d'arribar. Normalment a aquesta hora és a córrer. Si vols t'ensenyo la teva habitació i et comences a instal·lar. Sí, perfecte. Gràcies. Hola, Max. Avui és el dia que arribava la Bàrbara, oi? Hola, Roc. Ei, hola, Bàrbara, com estàs? Em pots dir Barbie? Sí, com la Nina. Ok. Per cert, ho has trobat bé, veig. Com ha anat el viatge? La veritat? Un desastre absolut. He arribat al tren i només entrar una roda de la maleta s'ha trencat. El tren anava pràcticament ple i la meitat del viatge l'he hagut de fer dreta perquè he deixat el meu seient a una dona gran que ha pujat a Martorell. No m'ha dit ni gràcies. He arribat a plaça Catalunya i no trobava la línia de metro que em va dir la Carol. Quina pila de colors i de noms! No sé pas com us aclariu aquí. Ho he preguntat i un guàrdia de seguretat m'ha indicat malament. Total, que al final he decidit agafar un taxi fins aquí perquè arribava tard. Una bogeria. I tot això sense esmorzar, tu. Caram, quin desastre. Em pensava que eres de Berna. No, i ara? De ciutat jo? Ni boja. Iep, què passa amb la ciutat? Bé, aquí veniu, els de poble. Mira el Max. Home, Roc. Què? Que no és de poble, tu. Vist molt a poc de París és com si pràcticament visqués a ciutat, però amb menys trànsit, menys soroll i menys gent. Per això està molt bé viure a poble. No hi ha res de tot això. I no hi ha rien de rien. Això no és veritat. Vine un dia a Llorenç i ja veuràs que bé que t'hi sentiràs. Et prenc la paraula. Prepararé les xiruques i la roba d'anar al camp. Ha. Molt graciós. Avui és el meu primer dia a Barcelona. Ja he vingut d'altres vegades, però sempre acompanyada, i no em fixava massa ni en els carrers ni en les parades de metro interminables. Per sort, el taxista era molt simpàtic i ja m'ha explicat com he d'arribar demà a la uni. Si vols ja t'hi acompanyaré jo, que em ve de pas. Has dit que no has esmorzat? Jo tampoc. Et prepararé alguna cosa. Moltes gràcies, però no cal. Pensava anar a comprar un croissant de pernil dolç i formatge a la fleca que he vist aquí al davant. Alça, Manela, fot-li els greixos trans. El millor que pots fer de bon matí és beure un got d'aigua, menjar una peça de fruita i una barreta de cereals casolana feta amb avena, xia i una mica de sèsam. No gràcies. Voldràs dir gràcies. Tranquil·la, Barbie, això és totalment normal. El Roc és vegetarià i intenta convertir-nos-hi a tots. Una filosofia de vida healthy i pet-friendly que ara està tan de moda. De moment, ni la Carol ni el Max ho han volgut provar. Tu no em fallis, eh? Una amiga meva de Llorenç és vegetariana i sempre m'ha explicat que és molt saludable. Menjar verdura està bé, és sa, però jo no puc viure sense el pernilet, el fuet o una bona cuixa de pollastre rostida. Mare, quina gana!
aquí al pis cadascú es fa el que vol i s'ho menja quan vol i a l'hora que li sembla. Però un dia a la setmana el fem saludable i jo m'encarrego de fer el dinar i el sopar. Normalment ho fem els dimarts, que és quan només tinc classe al matí i tots dinem i sopem a casa. Ah, ostres, perfecte. Ara no sé ben bé els meus horaris. Demà me'ls confirmaran, però jo tinc ganes de tastar aquests menús heavy. Healthy. Ja m'ho diràs el proper dimarts. De veritat que m'al·lucina la gent. El proper dia li portarà son pare el paquet. Però què s'ha cregut? A sobre que li deixo a casa del veí, va i truca a l'empresa dient que no l'ha rebut, que l'aplicació li deia que ho rebria avui durant el matí i que encara no l'havia rebut. Però si són les 10, a quina hora es pensa que li portaré? A les 6 del matí? Ui, quina ràbia, per favor. Ei! Hola, tu ets la Bàrbara, oi? Sí, hola, encantada. Em pots dir Barbie? Sí, com la Nina. Com tu vulguis. Veig que ja us coneixeu tots. Li estàvem explicant que el dimarts és el dia del Chef Rock. Ui, sí, no t'ho perdis pas. Boníssim tot. El que li volia ensenyar és la distribució dels prestatges de la nevera i que li hem deixat un armari a la cuina per deixar la seva compra. D'acord, després li expliquem. Ara li comentaré els torns del lavabo i la neteja. Ok, nois, vaig a dutxar-me. Si voleu, després podem anar a esmorzar al bar de la Rita. Sí, bona idea. Has vist la teva habitació? No res de l'altre món, però és la que més llum li toca durant tot el dia. Sí, està guai. No hi ha escriptori per estudiar, però m'han dit que la biblioteca de la uni és perfecta per estudiar. Hem parlat bastant per telèfon, però m'agradaria fer-te unes quantes preguntes més. Ja hi som, el test de la Carol. No t'ho podries estalviar? Ai, Max, no diguis tonteries. És perquè la convivència sigui més fluida i tenir clares unes quantes coses. Sí, el que vostè digui. No pateixis, Barbie. És només per conèixer-nos una mica més. Esperava trobar-te quan he arribat. Tot bé a la feina? Buf, no m'ho preguntis. Si pogués, la deixaria. Però vaig decidir que em volia pagar els estudis de música jo sola, sense dependre dels meus pares. En quina mala hora ho vaig decidir. A mi em sembla una decisió molt valenta. Hi ha moltíssima gent que no valora el que costen els estudis. I hi ha gent que ni corrent s'ho pot pagar. Diu molt de tu. Gràcies, Barbie. No és fàcil. Però estudiar cant modern i bateria alhora és dur. Moltes hores d'estudi i amb la feina gairebé no paro per casa. Sort que el que faig m'apassiona. És el més important. I tu? Què m'has dit que estudiaves? Bé, començo demà. Treball social, a la UB. En tinc moltes ganes. Caram, segur que ajudaràs a molta gent. Se't veu bona persona. Moltes gràcies. Hi ha molta gent que ho està passant malament. Els treballadors socials fan el que poden. I què em volies explicar del lavabo? Aquest pis, tot i que és bastant gran, només hi ha un lavabo per tots. Quan només hi vivíem el Roc i jo, era molt fàcil. Però el dia que va arribar el Max, vam haver de decidir fer-nos uns horaris. D'acord. Cal demanar tanda? No, dona, no. Normalment sempre sóc jo la que surt primer de casa. Per aquest motiu el lavabo a primera hora em toca a mi. El Max va de tardes. Per tant, sempre és l'últim en fer servir el bany. A partir d'aquí, entre el Roc i tu, us haureu de posar d'acord de qui l'utilitzarà primer. I la neteja? La neteja, per mi, és fonamental. No hi ha cosa que em faci més ràbia que arribar al pis i trobar-me a la pica una pila de plats bruts, els pèls d'algú a la banyera i la taula del menjador plena de molles. Si això passa, què passa? Te n'adonaràs per la cara d'ensumar merd que se li dibuixa a la Carol. Tu calla't, afaner! A més, no és veritat! Si t'estimes la teva vida, Barbie, recull els plats de la taula del menjador i poses el rentaplats. I la neteja general del pis? Cadascú s'arregla la seva habitació i els espais comuns els neteja un de nosaltres cada setmana. Aquesta li toca al Max.
El meu pare sempre em deia que és més net qui menys embruta. La meva mare sempre em va al darrere dient que reculli l'habitació, que si sempre tens la roba pel mig, que si les sabates, la motxilla per terra, que si la tauleta de nit està plena de llibres que ja he llegit una pila de vegades, collarets, arracades i de tot. Sóc una mica desendreçada, la veritat. De la porta de la teva habitació cap endins, tu mateixa. Ja li has fet el test? No encara. Barbie, preparada? Ah, que m'he de preparar. Respostes breus i sense pensar-t'hi gaire, d'acord? Ok, a punt. Platja o muntanya? Muntanya. Menjar precuinat o cuina casolana? Casolana, per descomptat. El rotllo de paper de vàter mirant cap a la paret o cap enfora? Cap enfora? Reggaeton o jazz? Pop rock. Bona elecció. Cinema o teatre? Teatre. Teatre? Em pensava que diria cinema. Des de ben petit he fet teatre al meu poble. Hi ha un grup que cada any estrena una obra i alguna vegada he fet fins i tot de prota. Alça, que guai! Una altra pregunta. Pizza o pasta? Pizza, pizza. Amb pinya o sense? Amb pinya. Amb pinya? Amb pinya? Ha dit amb pinya! M'encanta la pinya a la pizza. Sou les dues úniques persones que conec que posen pinya a la pizza. Ah, i ja està? Sí. Benvinguda, Barbie. Ah, doncs gràcies. Has passat i amb nota. Merd. Estàs bé, Max? No, m'he tallat el dit. Zut! A veure, vine, deixa'm-ho veure. Suc molta sang. Vaig a buscar gasses i aigua oxigenada? Sí, Carol, sisplau. Va, que no n'hi haurà per tant. Que no, diu, merd. Té roc. Merci. Vejam, Max, ensenya'm la mà. Són molt simpàtics i agradables. Crec que estaré molt bé aquí. Barbie, Digues, Carol. pots portar més gasses, sisplau? Són el primer calaix del moble del lavabo. Ara mateix. Què, nois? Què us sembla? Ara mateix em sembla perfecte si porta més gases. I tiretes, Barbie! Ens vam conèixer a les preinscripcions i de seguida vam congeniar. Crec que encaixarà molt bé el pis, n'estic segur. Teniu, nois. Caram, Roc, com es nota que tens vocació d'infermer? Que bé que li has curat la ferida? Gràcies. Estàs millor, Max? Sí, ara crec que em convé menjar alguna cosa. Ostres, sí, és molt tard. Gairebé són les 12. Què us sembla si anem a fer un mos al Gaudí? Som-hi! Bon dia, Rita. Per veure el de sempre. I les cartes del menú, sisplau. Hola, nois, com esteu? Bé, mira, et presento la Bàrbara. És la nostra nova companya de pis. S'ha instal·lat avui amb nosaltres. Demà comença treball social. Hola, encantada. I jo també. Em portaràs una aigua fresca i unes patates per picar? Rita? Rita? Sí, et poso unes olives i una aigua. Patates, Rita, patates. Això volia dir patates. I a tu, Bàrbara, què et poso? Per ara un suc de pinya, sisplau. Saps que la Bàrbara posa pinya a la pizza? De debò, jo també, m'encanta. Fas broma, no? Amb les pizzas no bromejo. Jo tampoc. Ja ho diuen que el món es divideix entre els que posen pinya a la pizza i els que no. Què hi farem? Què teniu per dinar avui, Rita? Avui l'especialitat és hamburguesa de vedella amb ceba i xampinyons. I de primer, amanida de formatge de cabra. Teniu aquell arròs amb verduretes tan bo de l'altre dia? Sí, i també tinc crema de carbassa de primer pels verdis. Beguis, Rita, se'n diu beguis. Sí. Doncs ens hem anat adaptant pels beguis. Abans només feien plats de carn i peix. A dia d'avui, si no fas menjar pels vegetarians, agafen la porta i marxen. Ostres, tan radicals? Tots no som així, eh? A la inversa també passa. Sense anar més lluny. L'altre dia vaig anar amb uns amics a dinar un vegetarià que ja arribava. Van entrar una parella que buscaven taula per dinar, sense adonar-se que havien entrat un vegetarià. Quan van veure que a la carta bàsicament hi havia tofu, soja i embotits fets de llegum, van girar cua i van marxar per potes. Tampoc n'hi ha per tant. Així que, menú vegetarià per tots avui? A mi posa'm l'hamburguesa de carn que m'he tallat el dit i necessito agafar forces. A mi em fas el mateix que el Roc. I a mi també. Ai, que us duré el costat verd de la força.
Fet, 3 vegetarians i un carnívor. Omnívor, que hi menjo de tot. Crec que aquest bar té molt de rotllo. Al meu poble no n'hi ha de bars amb aquest encant chic i vintage. Xic, però si és molt gran. Molt graciós, Roc. Així que als pobles ni bars amb encant ni res de res, no? Ja veus, anem amb carro i els carrers estan sense asfaltar, si et sembla. I tu, Max? Com vas amb el curt que et van demanar per la carrera? No gaire bé. Ahir ens va deixar penjats l'actriu principal just quan havien de començar a gravar. Ostres, i ara què? Hem de trobar una noia per demà, jove, amb els ulls blaus, cabells llargs i rossos, i que tingui una mica d'experiència encara que sigui fent teatre amateur. I on la trobareu? Barbie? Ah, no, però què dius? I ara? Però que no dius que has fet teatre al poble? És la persona que necessita el Max? Has fet teatre? Em vas a primera? Home, ara amb la uni i tot plegat, no sé si podré arribar a tot. Sí, dona, sí. Només seran un parell de dies i en cap de setmana. La gravació es fa al Parc de la Ciutadella. Així coneixeràs una mica la ciutat. Ja veuràs si t'encantarà. I a més, a casa podem assajar el teu paper. Com ho veus? Digues que sí. Oui. Digues que sí, que aquest és capaç d'estar tot el dinar i tota la tarda intentant convèncer. No ho sé. Vinga, va, si és poca cosa, compta amb mi. Oh la, mil gràcies, m'acabes de salvar la vida. Nois, aquí ho teniu. Hamburguesa pel Max i crema de carbassa per la resta. Bon profit! Gràcies. El teu paper és d'una noia que busca feina i no troba res del que busca. Finalment, li cau a les mans la convocatòria d'un càsting on busquen un perfil com el teu. Ni fet a mida, oi, Barbie? Ui, no sé. I com acaba? Que li diuen que no, però finalment ha acabat trobant una feina de repartidora de menjar. Et sona, oi, Carol? Ja. Molt graciós. I això té algun sentit? Oh, i tant! L'objectiu és mostrar les dificultats dels joves per trobar feina, però si ets insistent i tu corres, ho pots aconseguir. Sí, clar. Perquè no et queda més remei que agafar qualsevol cosa per poder guanyar 4 duros i tirar endavant. Carol, no et pots queixar, que tu tampoc et va tan malament. Ja em veuràs a mi quan acabi la carrera, a veure si trobo feina en un hospital o en algun CAP, perquè passo d'anar a la privada i no serà gens fàcil si em vull quedar per aquí. No podem perdre l'esperança, nois. L'important és que no ens desanimem i seguim els nostres objectius encara que les coses se'ns posin difícils. És que ets clavadeta al paper del curt. Clavadeta. Millor impossible, tu. Espera a veure com ho faig. Us fa falta res. No, Rita, gràcies. Ja marxem. Fins aviat. Adéu, Rita. Adéu. Adéu, Bàrbara. Adéu. Bé, Barbie, m'ha quedat explicar-te com tenim repartits els prestatges de la nevera. Em sap greu, però el teu és el de baix de tot. Perfecte, Carol. Tampoc necessito gaire espai per mi sola. I el congelador? Com que el Roc sempre cuina i compra fresc i el Max, la meitat d'hores, menja fora de casa, el congelador està pràcticament buit. Ostres, quin descans. Perquè jo ja comptava amb cuinar-me i congelar d'un sol cop els plats de tota la setmana, comptant a més amb els tàpers de ma mare. I pensava que amb aquest congelador tan petit no en tindria ni per començar. Doncs tot per tu. Menja aquest racó, que és el meu. Els estris de la cuina els pots utilitzar tots. Després els deixes a punt pel següent que hagi de cuinar. I l'armari et troca al de la dreta. Moltes gràcies per tot, Carol. Què, noies? Us ve de gust que fem unes pizzas per sopar? No he tingut temps d'anar a comprar res. Tranquil·la. Avui el sopar és cosa nostra que acabes d'arribar. Pizza amb molta pinya? Ideal. Jo me n'encarrego de la de pernil dolç i bacon. Et va bé, Max? Millor impossible. Ui, que tard. Crec que em convé anar a dormir, que demà m'espera un dia molt llarg. Sí, jo també me n'aniré a dormir, que demà a les 6 del matí em sonarà el despertador. He d'estudiar i després a les 9 comença el torn. Un dia apassionant. Barbie, a quina hora t'hi poses? Vols que t'acompanyi? Gràcies, Roc. No et preocupis. Marxaré d'hora per descobrir el camí que m'ha dit el taxista aquest matí. D'acord, com vulguis. I si no ho trobes, sempre et queda l'opció d'agafar un taxi de nou. Demà, Barbie, ens posem amb el curt. Quines ganes. Sí, Max. A veure què ens sortirà.
Bona nit a tots! Bona nit! Estimat diari, quin dia més ple d'emocions. Els companys de pis són fantàstics. La Carol és una persona amb molt de caràcter, però crec que ens avindrem. El Roc és un tros de pa. I el Max... Ai, el Max, tinc ganes de conèixer-lo una mica més, la veritat. A part de simpàtic, té un no sé què que m'ha atrapat. Quina vergonya demà quan comencem a assajar. Sort que és un curt... Em penso que aquella cambrera del Gaudí, la Rita, li he caigut bé. Quan hem sortit del bar m'ha picat l'ullet. És molt simpàtica també. Segur que hi passaré moltes estones al Gaudí. Demà començo la uni i estic bastant nerviosa. Quan serem? I si la carrera no m'agrada? I els professors seran bons? Buf! Espero adaptar-me bé a tot plegat. La Júlia ja m'ho va dir. Sigues tu i tot anirà bé. Sigues sempre tu mateixa, Barbie. Demà més i millor. Bona nit.